Pensem tota aquesta estructura llisa, sense cap tipus de finestra, oblidem-nos ara de les que hi ha a dalt, sense cap tipus de finestra, amb la qual cosa la ventilació de les sales interiors era pràcticament impossible. Llavors l'única manera d'afavorir-ho era davant d'això. Les trobem sempre en planta baixa i l'únic lloc on les trobem més enllà de planta baixa és en aquest sector. I en aquest sector té lògica que en trobem aquestes, en veiem dues a mitja alçada, en veiem unes quantes més a la part superior, sí, perquè aquí hi havia una torre. Aquí sí que hi havia una torre angular, i com que hi havia una torre, és lògic que hi hagin aquestes espitlleres ja no sols com a element de ventilació, sinó també com a element de petita entrada de llum, perquè quan entres per la torre, doncs està tot prou fosc i com a mínim per no... Però hi havia una torre, a més, o és que això era més alt? Això era més alt, és a dir, aquí tenim perfectament definit el que seria l'amplada de la torre, sí, però originalment tenia la mateixa alçada de l'única que s'ha conservat, de l'única que s'ha conservat, que és aquesta que tenim aquí. Uh-huh. Bé, les finestres que estan marcades com si fossin arcades a dalt, són posteriors, doncs? Aquestes finestres tampoc no sabem exactament per què es van obrir. Sens dubte han de ser posteriors, és a dir, d'una segona fase de l'hospital. No sabem en quina fase ni a quina cronologia poden pertànyer, és a dir, si són del segle XV, del segle XVI, és molt difícil precisar-ho. Sí que indubtablement s'obren en un segon moment. I per què sabem que s'obren en un segon moment? Perquè, com us he dit abans, per definir, per marcar les cantoneres de l'edifici, finestres i arcs, sempre s'utilitzen carreus, blocs de pedra perfectament escairats. Aquí veiem que aquests carreus no hi són, és a dir, que no estaven previstes en un primer moment les finestres, són finestres que s'han obert a posteriori. Quina finalitat tenia? Doncs això també torna a ser una d'aquelles incògnites que no tenim, que no sabem, tal vegada com una mena de tribuna aèria, és molt difícil. Sigui el que sigui, el que sí que és evident és que es van obrir i molt poc després es van tapiar. Ara les veiem així mig obertes, fruit d'una restauració si més no de criteri dubtós, fet al final dels 90, i bé, es van decidir obrir-les, però durant molts anys, i durant molts segles, evidentment, van estar tapiades i van estar, doncs, no estaven a la vista com les veiem en l'actualitat. Doncs molt bé, ja sé que ens queda molt per veure, molt per visitar, però també sabem que tu tens obligacions. I tant. Per tant, el que sí podem aconsellar a la gent que ha tingut una lleugera idea del que és aquest hospital nostre i que nosaltres ens estimem i mirem d'una altra manera des de que tu insisteixes, perquè és algo que tens, ho tens molt present. No només perquè t'agradi la història, sinó perquè t'agrada especialment aquest hospital. Sí, bueno, m'agrada aquest hospital, doncs, bueno, perquè jo sóc fill de l'Hospitalet i jo, quan era molt xic, molt petit, em deien que això era un hospital i, clar, jo, evidentment, jo no tenia res, perquè a mi, perquè em deien que això era un hospital, això és un castell, evidentment. Vull dir, jo això és una cosa que no l'entenia quan un era un nen, quan ets, bé, doncs això un marrec, no? I res, quan un va començar a fer la llicenciatura d'Història de l'Art i en un moment donat, en un treball de curs de la carrera, doncs, vaig tenir l'oportunitat de triar un tema, doncs vaig dir, bueno, doncs mira, doncs saps què? Anem a treballar això. I bueno, allí comença una mena d'història d'amor meua amb els hospitals, perquè aquell treball de carrera va donar peu a altres estudis que vaig fer posteriorment, després a una tesi doctoral dedicada, doncs, al tema dels hospitals medievals. Aquesta imatge de conjunt, per d'una manera, dels hospitals medievals, que és el meu tema de recerca prioritari, doncs sí que et dona una percepció molt més clara del que és, i sobretot aquesta percepció de l'excepcionalitat del conjunt, no? Excepcionalitats, insisteixo pel que deia, perquè és un hospital que s'entén en funció del territori, en funció del territori que ens circunda, en funció de les circumstàncies històriques, en funció de les vies de xarxes de comunicació del moment en què es va ser construït. Si no fem aquest diàleg, edifici, context, llavors no té cap mena de sentit. Llavors és aquest el punt en el que realment, doncs, un ha de, a poc a poc, ha de ser conscient del valor, de l'excepcionalitat, de l'interès i del per què hem d'entre tots vetllar com un exercici de responsabilitat fonamental, vetllar per la seva conservació, per la seva preservació, no a curt termini, sinó a mig i llarg termini, no a base de pedaços i sobretot ser conscients que a l'hospital no tot s'hi val.
I fins aquí hem fet el resum del que és l'hospital, el nostre hospital gòtic. Hem volgut apropar una mica més a les persones que per manca de temps, per impossibilitat, no hem pogut visitar o seguir la visita de l'Antoni Conejo, que és professor, com us hem dit, de la Universitat de Barcelona, professor d'Història de l'Art. Ell ens ha volgut resumir en poc temps una mica la vida d'aquest hospital, aquest hospital gòtic. Per què hem escollit aquest programa? Doncs perquè sabeu que s'està celebrant al llarg d'aquesta setmana les Jornades Europees de Patrimoni a Catalunya. El nostre patrimoni, el valor patrimonial que té dins del municipi, aquest hospital l'hem volgut transmetre d'alguna manera mitjançant aquest programa. Donem les gràcies sobretot a l'Antoni Conejo per la seva facilitat i la seva disponibilitat a l'hora d'explicar-nos per la tele aquest projecte. També donem les gràcies al Jordi Marcó, que estava a l'altre cantó de la càmera. I nosaltres, com sempre, us recordem que és una producció de la Televisió de Vandellòs i de Ràdio L'Hospitalet de l'Infant. La cosa ha parlat l'Estrella, com sempre. Gràcies per la vostra companyia i per la vostra atenció. Fins al proper.